Moltes gràcies per venir. Us he de dir que jo, pel que he parlat amb ells fa un moment, el que estic és desitjós de que surti el llibre que vindrà darrere d'aquest. És que no us imagineu el pla que us cau a sobre, no us imagineu. Perquè És bo que no hi llibre... hagi massa gent, perquè així tot això jo puc anar fent... Hi ha una periodista, això ja és molt perillós. Clar, quan surti el segon direm en els que no han vingut, llàstima que no vau ser-hi, que el primer és brutal. No, estem, evidentment, és un amic del museu, per tant, no sé què faig jo aquí, és ell mateix que està a casa seva i, per tant, endavant, Carles, no cal que us digui qui és. O sí, no, tothom ho sap. Si ho saben, ja ens explicarem. Molt bé, moltes gràcies i endavant doncs. Bé, bon dia a totes i a tots. Tenir l'oportunitat de presentar un llibre sempre és una satisfacció i en aquesta ocasió ho és per partida doble. D'entrada perquè m'ho ha demanat un amic, un molt bon amic, Francesc Buixeda, un fill de Llançà, un empordanès practicant i una d'aquelles persones amb qui has compartit 1000 aventures periodístiques i per tant no li pots negar res. I per un altre perquè m'ha permès descobrir un altre periodista que en la seva primera incursió oficial en el món de la novel·la, amb Una família exemplar, ha guanyat el Premi Josep Pla 2013 i l'ha aconseguit amb un veredicte d'unanimitat del jurat que ha destacat el to irònic i satíric de la seva obra. Un to irònic i satíric que, com veureu, jo crec que ja va implícit amb el mateix personatge i el mateix autor. I fixeu-vos que he deixat molt clar això d'oficial, perquè en Genís Cinca no se n'amaga d'haver estat un negre, és a dir, un d'aquests que escriu en nom d'altres, no? Un fet que no és... Jo puc tallar-te o no? Sí, quan vulguis, no hi ha problema. Però és un fet que és habitual en el sector, però hi ha gent que ho amaga en els seus currículums. La majoria de llibres que es publiquen no estan escrits per les persones que els signen, sinó per un servidor de vostès que es dedica a fer de negre. És un ofici molt desconegut, però tan lícit com els altres, Sí, però hi ha gent que n'amaga, o sigui, grans noms que han començat igual que tu. Però a mi això em va molt bé, perquè permet escriure llibres com aquest. Perfecte. Doncs això seria un d'aquells trets que habitualment molta gent amaga en les seves notes biogràfiques. Però aquest periodista manresà té un currículum molt més ampli i divers. Ha estat articulista, crític, corresponsal i reporter dels diaris Avui, La Vanguardia, El País i el Diari d'Andorra i la Com Ràdio. També ha estat membre de l'equip d'un dels programes de televisió que dins del col·lectiu de periodistes més enveges ens ha generat a tots. Perquè, home, imagina't un treball que et permet viatjar amb les despeses pagades arreu del món buscant catalans. És a dir, per la patilla trepitges tot el món. Ell ha estat una de les persones, com haureu endevinat, que ha treballat per trobar catalans en llocs exòtics per al programa Afers Estrangers de TV3, que dirigia el Miquel Calzada, i també per la seva adaptació, que llavors es va fer per l'estat espanyol per Telecinco, el Duty Free. El CV Cerdà, sí. Per al Cerdà. Us explicaré un parell de coses del Mikimoto. I tot i que Una família exemplar és la seva primera novel·la, en Genís Roca ja tenia d'altres publicacions. Les memòries del doctor Biodramina, amb en Joan Uriach, La vida secreta dels nostres metges, un retrat de 15 grans metges catalans, La providència es diu Paco, una biografia del Paco Candel, L'últim republicà, la biografia de l'Alibert Barrera, Adéu Espanya, una reflexió de 15 personatges sobre el futur de Catalunya, i també Havaneres, la història i els seus personatges. Ara, després del parèntesi imposat per la presentació i l'elaboració d'Una família exemplar, també prepara una altra biografia, la d'un altre insigne manresà, crec, també, que és el Josep Esteve i Seguí. Ah, sí. Ostres, però com ho saps, això, tu? Llegeixo molt. Que és el fundador dels laboratoris Esteve. I encara ens ha quedat, amb tot això, com veieu és un home que no perd el temps, encara ha tingut temps per, en aquesta trajectòria vital, fer de lector de català a la Universitat de Heidelberg. Com veureu, avui tenim entre nosaltres un pencaire nascut a Manresa que no sé si per casualitat o predestinació descriu en el primer escenari de la novel·la el despatx del doctor Joan Bou i Vilagrassa. Tot just començat el primer paràgraf del llibre i em parla dient que és com un museu de joguines. Gairebé com si intuís que en tal dia com avui estaria presentant aquesta família exemplar a Figueres, a la sala Frégoli del Museu del Joguet de Catalunya,
que dirigeix en Josep Maria Joan i Rosa, a qui en nom de l'autor i de l'editorial li agraïm la seva acollida. Com a periodista experimentat que és i coneixedor que sovint tots nosaltres hem estat víctimes de presentacions que se'ns fan eternament llargues i pesades, això ho patim molt els periodistes, sovint i el públic segur que també ho pateix. En Genís ens ha demanat que aquesta presentació sigui un diàleg entre nosaltres en el qual qualsevol de vosaltres hi pugui intervenir quan ho consideri serà benvingut. Esperem que així, entre tots nosaltres, puguem convèncer aquells que encara no han llegit el llibre i que aclarim als seus lectors alguns dels aspectes que amaga aquest volum de prop de 500 pàgines. Ostres, això és un qüestionari. Això és un qüestionari. Què em faràs preguntes ara? Mira, parlant, ja sé que moltes me les trepitjaràs i hauré d'anar fent esmenes i tal. Soc trepitjador. Sí, trepitjador ofici, més que presentador, trepitjador. Deixa'm dir una cosa, perdona, t'agraeixo molt que em facis aquesta presentació perquè de veritat que això no ho dic per dir, però aquesta és per mi personalment és la presentació més important de la novel·la i sobretot pel lloc geogràfic de Figueres, pel simple fet que el proper llibre hi té un protagonisme absolut i totalment important. No només pel fet de Figueres, sinó perquè en aquest llibre, en la propera novel·la, per fi comunicaré al món que Figueres no només és la ciutat, la capital espiritual dels catalans, sinó del món sencer, i sobretot que qui conegui les intríngulis del que en Deulofeu, l'Alexandre de Deulofeu, profetitzava, no només tindrà una vida millor, sinó més llarga, més fructífera i productiva.